Casa de misericòrdia, el pare afusellat o, com el jutge diu, executat, la mare, la misèria i la fam, la instància que algú li escriu a màquina «Saludo al vencedor, segundo año triunfal, solicito vuecencia deixar els fills dins de la casa de misericòrdia». El fred del seu demà és en una instància, els orfenats i hospicis eren durs, però més dura era la intempèrie, la verdadera caritat fa por. És com la poesia, un bon poema, per vell que sigui, ha de ser cruel. No hi ha res més. La poesia és ara l'última casa de misericòrdia. Autoretrat. De la guerra quedava el capot vell d'un desertor al meu llit. De nit sentia el tacte adust d'uns anys que no van ser els més feliços de la meva vida. Malgrat tot, el passat acaba sent fraternitat de llops, melancolia per un paisatge falsejat pel temps. Queda l'amor, no la filosofia que és com una òpera i, sobretot, res de poeta maleït. Tinc por, però me'n surto sense idealisme. A vegades, les llàgrimes rellisquen darrere el vidre fosc de les ulleres. La vida és un capot de desertor. De Joan Margarit, Els motius del llop, 1993. La libertad de Joan Margarit. La libertad es la razón de vivir, decíamos soñadores de estudiantes. Es la razón de los viejos, matizamos ahora, su única esperanza escéptica. La libertad es un extraño viaje. Comenzó en las plazas de toros, con sillas en la arena, en las primeras elecciones. Es el peligro de madrugada en el metro. Son los diarios al final del día. La libertad es hacer el amor en los parques. La libertad es cuando comience el amanecer en un día de huelga general. Es morir libre. Son las guerras médicas, las palabras república y civil, un rey saliendo en tren hacia el exilio. La libertad es una librería, ir indocumentado, las canciones prohibidas, una forma de amor, la libertad. Espai i temps, dins del recull Joana. I de sobte, la casa és massa gran. La mare i jo hem buidat els teus armaris i hem resseguit per taules i prestatges, de retrat en retrat, els teus somriures. De nit, amb llum elèctrica, els miralls em mostren el teu buit amb més relleu. Els mobles són més foscos i per l'escala baixen la càlida barana que recorda la teva mà petita i els graons que encara van sentint les teves passes. La casa, gran i buida, mira i mira el seu propi silenci. Joan Margarit. Penúltim poema a la meva mare, de Joan Margarit. Acabada la guerra, jugàvem al carrer. En sentir un avió sorties a buscar-nos fins que el seu so es perdia enllà dels núvols. Són les ruïnes d'aquell lloc segur que hi havia a la infància. Una vegada em vaig llevar de matinada. Estaves a les fosques, asseguda a la taula de la cuina, igual que una gavina dins l'escletxa d'una roca durant el temporal.
Només veig la llum d'una casa que ja no hi és, però que em fa sentir menys malaurat, fins que el perill es perdi a l'horitzó. Riera. Canalitzada i seca, va per fora del poble fins al mar, amb el terra i els murs de formigó, ampla i blanca la llum de la lluna. Les vores, sobre els murs, entre les canyes, són plenes de ginesta i de fonoll. De tant en tant, la fosca perfumada l'adornen en silenci les finestres enceses entre els horts. Per la riera vaig fins a la platja, ni carrers ni camins, només l'amplària, nua i abandonada, esperant l'aigua furiosa i brutal de les riuades. Del llibre Joana. L'espera. Tantes coses et troben a faltar. Cada dia està ple d'instants que esperen les mans petites, que tantes vegades van agafar les meves. Ens hem d'acostumar a la teva absència. Ja ha passat un estiu sense els teus ulls, i el mar també s'hi haurà d'acostumar. El teu carrer, durant molt temps encara, esperarà davant la porta, pacient, els teus passos. No se'n cansarà mai, perquè esperar ningú no ho fa tan bé com un carrer. I jo sóc ple d'aquesta voluntat, de ser tocat per tu, mirat per tu, i que em diguis què fer amb la meva vida, mentre els dies de pluja o de cels blaus ja estan organitzant la soledat. Joan Margarit. Llegiré Autopista, que publicat en el llibre Càlcul d'estructures, evidentment és de Joan Margarit i editat a l'editorial Proa. Autopista. Es fa fosc i se sent en el cotxe la veu gravada de Neruda recitar els seus poemes. Entre roncs camions, la llum dels fars va endinsant-se en la pluja com buscant una nena oblidada en una tomba i el poema que ell mai no li va escriure. El meu heroi egòlatre i patètic va sentir alguna freda matinada que estimar no és escriure cants d'amor? Pobre Neruda, pobre gran poeta, plorant sota la terra per la nena que en un vell cementiri el va esperar enmig dels camps liles i grocs d'Holanda. Els poemes l'oculten com el vent cobreix la fullerarca a un ocell mort. Malva Marina era la filla deficient que Neruda no va tornar a veure des que tenia 2 anys. Va morir el 1942, als 8 anys, i està enterrada al cementiri de Gouda, a Holanda. Quan en les vides de les persones succeeix alguna cosa que sobrepassa la seva capacitat d'assimilació, alguna cosa sobre la qual no s'havia pensat mai, perquè es considerava impensable, la primera reacció és el rebuig, la fugida. Jo vaig tenir la sort, en una situació semblant, de no poder fugir. Neruda no va tenir aquesta sort, però penso que un dia el poeta va saber que estimar no consisteix a rebre, sinó sobretot en donar. No hi ha res en el món capaç de tancar una ferida com aquesta. La violència del seu silenci i de les seves fugides crec que així ho confirma. Sonet a 2 ciutats. Le rouge pour naître à Barcelone, le noir pour mourir à Paris. Léo Ferrer. Thank you, Satan. Hotel de l'Avenir. L'última nit.
París ens mostra el seu capvespre als vidres. Quina sort acostar-se amb un somrís als 60 anys la porta de les liles. Quina sort no haver estat un home trist ni tu una dona trista. Les ferides ens han anat fent durs i compassius. Quina sort aquest fill, les dues filles. Quina sort poder veure rere els vidres una ciutat que no existeix, la nostra. Ferrer, canta Verlaine. La pluja posa reflexos roig i negres a la nit. Roig per haver nascut a Barcelona, negre pels 3 nocturns cap a París, de Joan Margarit. Principis i finals. Un temps vaig ser una noia de futur. Podia llegir Horaci i Virgili en llatí, recitar de memòria tot quits. Però entrant en les coves dels adults, em van casar i vaig començar a parir els fills d'un home estúpid i cregut. Ara m'empleno el vas sempre que puc i ploro si recordo un vers de Keats. Una no sap, de jove, que cap lloc no és el lloc on podrà restar per sempre. També s'estranya quan no arriba mai aquell o aquella en qui trobar descans. Una ignora, de jove, que els principis no tenen res a veure amb els finals. Joan Margarit. Venècia, de Joan Margarit. No sents com niu a la vulgaritat darrere les façanes dels palaus? Amor, que no siguem supervivents. Que no ens adormi el somni d'aquests marbres, ni el dels maons rosats que surten sota els panys de l'estuc caigut. Que no torni a enganyar-nos la bellesa. La ratlla del verdet sembla sortida del pinzell de Bellini. Aquest pinzell que perfila els densos verds oliva dels canals estancats com les venes d'un déu mort. Tots els palaus són màscares que diuen. Què són, sense desastres, la vida i els poemes? Venècia, de Joan Margarit. El brindis. Més junts del que ningú no sabrà mai, alcem les dues copes. Veiem la nostra llum, cadascú als ulls de l'altre. Un home i una dona en un instant poden equivocar-se, però l'instant no tornarà mai més. Joan Margarit. Balada de les penes. En veure que ja no hi eres, amb totes les penes juntes, vaig fer-me un dolor de ferro. Perquè no es perdi també la part que de tu perdura. La nit va soldant en fosca tot el cercle de la lluna. Lentament la nostra vida va entrant en els meus poemes. Dintre d'ells t'esperarà. Joan Margarit. Infant adoptat. Tots hi venim de lluny, tant com el vent, i són plens els carrers i les finestres de missatges perduts. Un deixa tantes portes tancades al darrere i s'esborren tants rumors, i cada albada és com si s'encengués un altre llum a les estances de la claredat, on jo sóc el teu pare i tu el meu fill. Tots hi venim de lluny, tant com el vent. Poema de Joan Margarit.
el poema de Joan Margarit, intitulat Súplica, del llibre de Joana. D'aquest matí d'hivern, amable i tebi, per favor, no te'n vagis. I queda't submergida en aquest pati, com un naufragi dins la nostra vida. Entre el llorer i els testos d'espidistres, de fulles verdes i amples i romàntiques, per favor, no te'n vagis. No te'n vagis. Tot està preparat perquè tu hi siguis. Doncs queda't, per favor, queda't. I no te'n vagis. Digue'm si te'n recordes. Necessito unes paraules amb la clara i fonda veu de l'absència per preguntar-te pel teu fugaç triomf sobre el mai més. Però calles, descanses al passat, aquest llit de tristesa fulgurant. I així has anat tancant-te en la poncella de la fosca durant aquests 8 mesos, fins que ara, horroritzada per la llum, sorgeix aletejant la papallona pàl·lida, furiosa de la mort. Però si estàs morint-te, encara vius, i faig esclatar l'última alegria del teu rostre cansat, amb les petites mans entre les meves. Morir-se encara és viure, em repeteixo, d'aquest matí d'hivern, amable i tebi. Per favor, no te'n vagis. No te'n vagis. Capvespre, poema d'en Joan Margarit, cedit per l'autor pel llibre Autisme, trenquem el silenci amb la poesia. Capvespre. Quan les aigües del temps s'han reposat perquè la teva pedra ja és al fons, continuem encara mirant cap al racó de la saleta on avui fa 8 anys que ja no hi ets. Feta només de temps, veig com tornes en l'aire del capvespre. Però, de veritat, ara, on estàs? I tu, amb un somriure, assenyales la teva mare, que tancant el llibre, s'alça i també en somriu i encén el llum. Joan Margarit.